L'any passat van començar els estudis superiors de Ciències Ambientals a la Universitat Autònoma de Barcelona i aquest any han començat a la Universitat de Girona. Aquesta carrera es va pensar amb l'objectiu de formar professionals generalistes que tinguin una visió àmplia de les qüestions ambientals. La carrera de Ciències Ambientals es va plantejar cap a l'any 88. Aquell any i l'anterior hi havia hagut una sèrie de reunions a Madrid programades pel Ministeri per tal de revisar els plans d'estudis de les carreres. I aleshores en aquelles reunions va aparèixer, jo mateix vaig fer una suggerència de que potser ja seria hora de fer alguna cosa relativa a les ciències ambientals. Vaig pensar que el Ministeri trigaria molt a fer res per al seu compte i que seria interessant convocar a la gent de l'Autònoma que pogués sentir-se vinculat al tema de les ciències ambientals. Hi havia moltes opinions al respecte. Llavors, des del deganat vam agafar això i ens vam posar a intentar organitzar-ho. No hi havia una normativa, diguem-ne, jeràrquica que obligués a fer-ho d'una certa manera. Això va permetre que s'hi afegissin professors de geografia, de ciència política, de sociologia, i que, per tant, s'incorporés també una dimensió que és molt important en els temes mediambientals, una dimensió social. El punt clau va ser la vinguda de fet eren tres professors americans, de Pittsburgh i de Berkeley, que durant 15 dies ens van estar explicant en detall programes formatius americans en ciències ambientals. Llavors tots els professors interessats varen assistir-hi i després el que quedava de les converses i tot això va ser el nucli a partir del qual es va bastir amb múltiples converses posteriors i reunions posteriors i treballs posteriors el programa de ciències ambientals. Vam ser molt generosos, o sobretot els que ja portaven treballant més temps, molt generosos en poder realment entendre que s'havia de repartir, no? Que era necessari un espai per moltes disciplines. El context mundial era que s'estava coent el que després va ser el Gran Concili Ambiental de Rio. Es veia que, tal com evolucionaven les coses, necessitava un canvi de rumb en el tema de la gestió, però també en l'àmbit del coneixement. Jo pensava que era necessari perquè fer aquests estudis de ciències ambientals, d'alguna manera, perquè és que en realitat no s'estava fent enlloc. Ni tan sols hi havia carreres que tinguessin especialitzacions ambientals. A la primavera, l'any 91, es constitueix el Departament de Medi Ambient. Jo immediatament truco i demano hora per veure amb el conseller Vilalta. Jo estava en aquell moment immers en endegar el departament, en mil altres coses. Jo anava amb la cartera com si fos un venedor i li vaig vendre el projecte. El senyor Vilalta de seguida es va fer càrrec del projecte i em va fer observacions molt intel·ligents respecte de mancances del projecte. Doncs des del primer moment li vaig dir que comptés amb el departament. No podia ser d'altra manera, no? Llavors el projecte es va estar coent, diríem, interiorment dintre la universitat. S'havien de passar uns projectes, diríem, de pla d'estudis formal, una valoració econòmica dels costos. Recordem que era un títol propi. I llavors semblava que el projecte anés cap avall, però en vàrem fer una entrevista que va sortir a la contraportada de La Vanguardia el mes de setembre. El mateix dia em varen trucar del Departament de Medi Ambient que els interessava molt el projecte i que volien que en parléssim per veure com es posava en marxa. La implicació econòmica del Departament de Medi Ambient va ser molt important. Suposava que la meitat del cost dels estudis era sufragada pel Departament de Medi Ambient, perquè si no el preu podia ser al voltant de 4 vegades més que els oficials. Només es podia fer a través de convenis, agafant dels pressupostos de Medi Ambient una part que s'haguessin de destinar a diferents competències pròpies per destinar-ho a això. Però, vaja, no ho vàrem dubtar en un moment, no? El primer any, quan es va fer l'oferta de matriculació, em sembla recordar que van ser 500 els aspirants. Només en podíem acceptar 90, però hi havia 500 persones que volien fer-ho. I, a part de la prova de selectivitat, vam fer una prova selectiva i d'allà vam escollir encara, vam seleccionar millor els nostres estudiants.
El que es pretén formar són futurs professionals que treballin en el camp del medi ambient i que tractin de solucionar problemes amb una visió global. Els primers anys van ser extremadament interessants fins i tot pels professors, perquè la qualitat de l'alumnat era molt bona. Quasi el 40% de les persones que es van matricular tenien ja una vinculació amb grups ecologistes, o de natura, o coses d'aquest tipus. Bueno, jo vaig decidir estudiar ambientals potser molt abans de que la carrera existís. Jo des de molt jove ja m'havia preocupat per aquests temes de la sostenibilitat, del planeta Terra. Jo tenia molta vocació pels temes ambientals, estava en associacions ecologistes, era un moment... Era el 92, era un moment bastant diferent que el Rio +20 actual, i llavors hi havia un estat d'ànim molt procliu als temes ambientals. És un amor per la terra que ja el tenia i que el volia transformar doncs, en una professió o en un coneixement més expert. Nosaltres entrem a la carrera amb una expectativa de que en un futur proper hi haurà una homologació de la carrera per part de la Secretaria d'Universitats. I aleshores el nostre interlocutor primer va ser el rectorat, aquí doncs, intentàvem fer pressió per tal de que ells també fessin més pressió a Madrid, on fos, perquè se'ns homologués. Per tant, ells veien que s'aproximava el moment de llicenciar-se i que el títol no era oficial. Per tant, la primera reclamació, i és normal, i toca, diguem-ne, és al rectorat. Van passar els mesos i va arribar el mes de març i no s'acabava de concretar. Això, com a estudiants, ens genera uns greus problemes. Per una banda, perquè ens fa que tinguem unes matrícules molt superiors a qualsevol altre estudiant, i d'altra banda perquè si acabem aquesta carrera i no està degudament reconeguda, doncs ens trobarem que haurem estudiat 4 anys i no tindrem cap títol oficial amb el qual treballar. A la Generalitat tenir una titulació oficial més li costava diners, però les dificultats màximes estaven en Madrid. La creació dels estudis ambientals, de ciències ambientals, com a llicenciatura, va generar reaccions contràries en altres universitats i altres col·lectius que volien que fos només una carrera de segon cicle. Va haver-hi un moment en què se'ns va anunciar que era possible que no s'aprovés la titulació per aquelles promocions que estaven en aquells moments estudiant. I vam decidir, un dijous al matí, deixar de fer classes de forma indefinida i passar a dedicar-nos únic i exclusivament a fer acció per aconseguir l'homologació. Ens vam organitzar en 3 comissions. Hi havia la comissió de Relacions Institucionals, hi havia la comissió d'Acció, que són els que pensaven què és el que podíem fer nosaltres, i hi havia la comissió de Comunicació. La moguda es va intensificar i els de Girona van venir a Barcelona a acompanyar els de l'Autònoma a fer una manifestació en una reunió que ens havia convocat el director general d'Universitats. Van fer una manifestació pels carrers d'aquí, dels voltants de la catedral, i uns quants estudiants van pujar a la reunió amb el director general, quan de cop i volta uns tios van aparèixer baixant per la façana de l'edifici. O sigui, nosaltres dintre de la reunió, jo no ho sabia, i de cop i volta un parell d'ambientòlegs baixant en ràpel va ser acollonant. Jo feia la matèria d'anàlisi de polítiques públiques i de conflictes ambientals, amb la qual podríem dir que la barreja de la mobilització dels estudiants per aconseguir l'homologació i la pròpia teoria que fèiem a classes anava combinant, no? Barrejàvem teoria i pràctica. Uns 200 estudiants han passat la nit tancats al Saló de l'Ensenyament, al Firal de Montjuïc. Són estudiants de Ciències Ambientals, una carrera que ara es cursa a la Universitat Autònoma i sobre la titulació de la qual han aparegut alguns problemes. Els estudiants de Ciències Ambientals de la Universitat Autònoma de Barcelona van fer ahir a la tarda una sentada i un encadenament davant de l'estand del... El punt d'inflexió probablement en el procés va ser l'acció que van fer al Saló de l'Ensenyament. Vaig anar a veure'ls quan van ocupar el Saló de l'Ensenyament per la nit. Que va venir els Mossos d'Esquadra, estava TV3, alguns altres mitjans que es van quedar ja d'alguna manera fent de testimonis. Vaig patir per ells, que algú no pogués rebre alguna salutació per part dels Mossos. I no van entrar a treure'ns. Es van fer una entrevista a TV3. No se'ns vol assumir el cost a través del comissionat. I ja en cascada ja vam entrar a mitjans de comunicació que van anar darrere. I a partir d'aquell moment vam agafar la iniciativa i el comissionat anava d'alguna manera darrere nostra. Van crear una sensació de força sense al mateix temps generar
un nivell de violència en relació a la seva protesta. Jo crec que el nivell d'efectivitat, de mobilització i de massivitat en què es va seguir el tema demostrava el compromís de la gent amb aquest tema. Jo recorde que en aquells moments es van fer classes a la plaça Sant Jaume. Encara recordo les classes que alguns dels meus col·legues i jo mateix vam donar a la plaça de Sant Jaume per donar visibilitat a aquesta reivindicació. Em vaig pensar, mira, així almenys també faig classe a la població i vaig intentar ser el més divulgatiu possible. Vam anar a la plaça de Sant Jaume, vam cridar i jo a més atxutxava una mica els estudiants també perquè per la via del dret jo sabia que picant pedra moltes vegades veus una porta o veus la clau ja de la porta. I vam rebre una trucada del rectorat que diguem, ens aconsellava o ens suggeria que era bo relaxar la intensitat de les accions per d'alguna manera facilitar la negociació. Recordo alguns moments de més exaltació en què plantejàvem algunes accions, la veritat és que bastant fortes, i inclús des del rectorat i amb algunes persones també d'ambientals, de dir una mica de seny, no ens passéssim ara de rosca i que al final se'ns giri la truita. Vam fer un eslògan que tornàvem a fer classes a l'espera de bones notícies, vam fer l'acció presencial amb professors a la plaça Sant Jaume fent classes, però li vam donar un punt més positiu, a punt de trencar el fil, però no es va trencar. 92 hores després de començar les mobilitzacions, ens van trucar des de la Generalitat. Ens van finalment dir que sí, que la carrera s'homologaria per tots, nosaltres també. Ens ho van dir mentre estàvem en una assemblea, va entrar la informació a l'assemblea. I va dir, ei, que ja ho tenim, que ens han homologat, que ens homologuen. I llavors l'eufòria, alguns, què, de veritat, com certa incredulitat, no estem fent broma, i al veure que no, doncs clar, una alegria... Va ser un moment d'alegria col·lectiva. Va ser al·lucinant, al·lucinant. Bueno, la més gran que van tenir durant aquells 4 anys. L'assemblea va continuar, i va continuar per decidir com ho celebràvem, i aquella mateixa nit, del dia de Santa Florentina, doncs vam sortir de festa i ens ho vam passar molt bé, molt bé, molt bé. Jo crec que estaven força organitzats i molt motivats i tenien un nivell de coneixement de com fer-ho i sobretot un nivell d'innovació i d'imaginació a l'hora de fer la protesta i les accions bastant significatiu. Jo no recordo que em demanessin consell, més aviat jo vaig aprendre d'ells d'aquest procés. Jo crec que ho van fer bé. Ho van fer bé perquè molt civilitzadament i molt educadament van pressionar primer la universitat, després la Generalitat, després l'opinió pública. Es veia que estàvem en un projecte singular, que s'havia iniciat d'una manera singular, era una cosa nova, però que també les persones que fruïen d'aquest projecte, i que eren una mica també conillets d'Índies, però també eren singulars i ho han estat en tot el moment. Van ser anys molt bons, quan a la gent que es va formar, que van sortir, tot el que vam fer després. Jo donava les meves classes en la màxima seguretat possible, però recordo que les preguntes eren increïbles. El concepte de medi ambient que hi ha ara i que hi havia fa 20 anys, quan es va crear la titulació, és totalment diferent. Per tant, vol dir que el món ha progressat, que el país, Catalunya, ha progressat, i això ha progressat també, i en bona part gràcies a moltes persones, però també a les persones que s'han format en els temes ambientals, en els estudis de ciències ambientals. Vam aprendre moltíssim altres coses, de com relacionar-nos, de com coordinar-nos, de com cooperar per aconseguir un fi comú. Aquella lluita que vam protagonitzar els ambientòlegs em desperta un sentiment d'identificació molt fort. Vam tenir l'oportunitat, però també la necessitat de lluitar per això i s'han beneficiat d'altres, però forma part de la història.